Sí, bon dia. El problema que especialment durant l'hivern passat causava successives pannes elèctriques es Migjorn Gran es troba afortunadament en vies de solució. Ho ha anunciat a IB3 la companyia elèctrica Endesa, a qui el Bel Pere Moll s'havia dirigit en diferents ocasions exigint que es resolgués d'una vegada per totes aquesta problemàtica que afectava tan directament els comerços locals. Fins i tot el Bel va amenaçar a dur a tribunals la companyia elèctrica a reclamar. Va amenaçar amb reclamar danys i perjudicis si no posava una solució definitiva als talls, que eren freqüents, especialment en l'època de pluges. Gairebé un any després, dia 21 d'agost, es van poder començar a la fi aquests treballs d'anellament que permetran disposar d'alimentació quan salti la línia elèctrica principal. D'aquesta manera es reduirà el temps d'afectació en cas d'una avaria. El problema, però, és que els treballs encara s'allargaran fins a final d'any, és a dir, que encara durant el proper trimestre hi ha possibilitat de patir aquestes pannes elèctriques, però ja no es produiran des de llavors. A partir de llavors, a partir de ja l'any que ve, quan salti la línia principal de la zona de ponent del poble, directament hi haurà la de llevant des de Sant Bou que permetrà subministrar electricitat al poble. És a dir, que en certa manera podem dir que es migjorn d'una vegada per totes està a punt de fer-se la llum.